Tots els ciutadans esperem que els municipis ens presten una llarga sèrie de servicis com policia local, subministrament d'aigua, mercat, cementeri, planejament urbanístic. Són, com diu la llei reguladora de bases de règim local, competències pròpies i obligatòries. Doncs bé, avui estem davant d'eixes competències, la replegada de residus del FEM i la neteja viària. Fa molts anys que la replegada del FEM del nostre poble l'ha realitzat una empresa externa, però fa una aposta personal de Ramon Marí el privatitzar el servici de neteja viària l'any 2013. En aquell moment, volem que conste, ja ens ho conguem. El contracte replegava una sèrie d'obligacions que a més foren incrementades per Secopsa, ara Fobasa, com a millores, i que li supongueren l'adjudicació del contracte per 10 anys dels dos servicis per més de 500.000 euros. Anuals i no incluït. Entre les obligacions de l'equip de govern està el control i seguiment de fer complir a Fobasa el contracte que firmaren en els albalencs, a pesar que la llei i el propi contracte es dona ferramentes per a sancionar l'incompliment del mateix. Quantes penalitats s'han impost a Fobasa per complir els compromisos assumits en la seva oferta o pel compliment defectuós de la prestació dels seus servicis? Cap. Quantes sancions s'han impost a Fobasa per no prestar correctament el seu servici? Cap. No sabem quin és el motiu. El que sí sabem és que davant de les preguntes i requeriments davant del Val, en este pleno, senyor Tarazona, sempre vostè ha tret cara per l'empresa concessionària, en lloc de pels albalencs. A pesar que a la vista de tots està lo molt brut que està el nostre poble i que a més ha recorregut el senyor Marilina. Nos han dit que duen molts mesos negociant amb Fobasa i l'únic que duen així avui és pagar-los 40.000 euros més a l'any com a premi per no complir el contracte que han firmat amb nosaltres. Per tant, per l'incapacitat manifesta de l'equip de govern, demanem responsabilitats polítiques. Senyor Tarazona, vostè no ha sigut capaç d'aconseguir que Fobasa, a la que paguem con la taula de València, complisca. Per això, ja m'entén requerir-li que presenta la seva dimissió com a responsable d'urbanisme.